Per segon any, les Fires de la Santa Creu de Figueres incorporen festes discotequeres a l'estil dels anys 80. Els dies 25 i 26 d'abril, l'embalat de Plaça Catalunya es convertirà en Octoclubsi. L'alcaldessa ho ha destacat com una de les apostes de continuïtat després de l'èxit de l'any passat. Quina altra cosa va funcionar molt i molt l'any passat i que aquest any ampliem a dos dies? Festa Octoclubsi consistirà divendres 25, dissabte 26, embalat a la Plaça Catalunya, a la carpa de la Plaça Catalunya, Festa Octoclubsi, que té tant una vessant social amb un playback a favor de ONA, Associació de Discapacitats de Figueres, com una vessant totalment lúdica a les nits i una vessant lúdica tant per joves i per joves ja una mica més madurets, com seríem nosaltres, allò de 35 a 55, 60. Joves, el dissabte a la tarda hi haurà la festa per joves de 14 a 18 anys, Festa Octoclubsi, i els vespres i nits, música d'anys 60, 70, 80, per als que anàvem a l'Octopussi i els que encara estem nostàlgics d'aquesta època, que l'any passat va funcionar molt, molt i molt bé, i aquest any també ho hem ampliat a dos dies. El divendres el protagonista serà el radiofonista Albert Malla amb el seu Cocodril Club per primer cop a Figueres. Dissabte, la festa al pur estil Octo, amb els millors èxits dels 80 i 90, i Cava i Cotilló com si fos Cap d'Any. A la tarda, el divendres, hi haurà playback d'Ona i dissabte una disco light per a menors d'edat. L'entrada per a tots aquests actes és gratuïta.